coordinadora. Actualment vivim en un estat de retallades i ens diuen que les xifres del dèficit arriben fins al 8%, que el sector immobiliari necessita una millora, però no ens adonem el que realment representa. A l'Alcoià Comtat registrem un atur de 7.511 persones, són 566.131 els valencians aturats i 5,3 milions els espanyols, la qual cosa vol dir que milions de persones lluiten cada dia per portar a les seues famílies endavant, sense tindre treball. A més de les retallades, ens afecten greument des de la sanitat a la televisió pública, i som tots els afectats. Des de la coordinadora d'estudiants d'Alcoi no podem permetre que hi hagi un deute de 50 milions amb les escoltes valencianes. Uns centres sense calefacció, altres amb falta de professorat, altres amb perill del tall de subministrament elèctric i molt més funcionaris sense cobrar i treballant de bany. Tots els estudiants i professors, PDA i PAP, també, estem sofrint de certa manera les retallades i els alumnes d'avui som el futur de demà. No volem que ens retallin el futur. Per això hem creat la coordinadora d'estudiants d'Alcoi, des d'on reunir-se tots els centres de la ciutat, tractar els nostres problemes i proposar accions. Per això animem els estudiants d'instituts i universitats, així com a professors i la resta del personal, a participar en la coordinadora i en les accions internes dels seus centres. No deixeu que us retallen. Gràcies.